Hola, em dic Pau i m'acabo de graduar de la carrera de BAIM, que és Business Administration, Innovation and Management. Jo em dic Iñaki Ureta, també m'he graduat a la mateixa carrera, Business Administration and Innovation Management, i hem guanyat el Premi Creàtic 2021. Hem guanyat el Premi Creàtic 2021 gràcies a OleChef, que és un projecte que vam començar com a treball de final de grau i bàsicament consisteix en oferir classes online de cuina on enviem tots els ingredients necessaris a casa dels clients perquè puguin gaudir d'aquesta experiència. El client entra a la nostra pàgina web, veu el catàleg d'experiències gastronòmiques que tenim disponibles, cada una amb un xef diferent d'anfitrió, i un cop decideix quin taller vol fer, selecciona la data, també selecciona la quantitat de racions que vol, ja sigui per 2 o 3 persones o de 4 a 5, i l'opció de si vol maridatge. Després, un dia abans del taller, aquest rebrà el nostre Olepack, que a part de contenir tots els ingredients necessaris ja mesurats i etiquetats, també ens permet enviar els ingredients frescos, ja que comptem amb un sistema que conserva la temperatura a 4 graus durant més de 48 hores. Quan el client obre la caixa, el primer que es troba és una carta benvinguda, on també oferim un cupó de descompte per la pròxima classe, un vi per maridar o per cuinar, en aquest cas seria per cuinar, oli de girassol, peix fresc, en aquest cas això és una corvina que es va utilitzar per fer un ceviche. Terrines, que són compostables, fetes a partir de fècula de patata, on podem posar farina, sucre o altres elements. I justament per vosaltres, que heu mirat aquest vídeo, hem creat un codi específic de descompte del 10% que estarà disponible per aquestes vacances de Nadal fins a mitjans de gener, que serà Creàtic 2021, que tindreu aquí. I amb tot això, moltes gràcies per escoltar-nos.